Hola a tothom, avui ens hem desplaçat fins a l'Alt Urgell, concretament estem als límits dels termes de Fígols i Alinyà, d'Oliana i de Coll de Nargó, amb una vista preciosa. Hem pujat fins al que es coneix com a Pic de Turp o Cogulló de Turp, un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que més o menys té uns 1.620 metres d'alçada. Com podeu veure, la vista és absolutament magnífica. Aquí baix tenim el que és el famós pantà d'Oliana, però la vista en totes les direccions és una autèntica meravella. Aquí podeu veure els cims més emblemàtics de casa nostra, tant si mireu cap a la Serra del Cadí, com si mireu cap al Pirineu, la Serra de l'Auvens, o aquí sobre del poble d'Organyà, on en un anterior vídeo es varen mostrar just aquí davant l'ermita, la muntanya de Santa Fe. Però miris on miris, tots són cims, muntanyes, es veu. Bueno, més enllà, segurament també amb un dia força més clar també es veuria fins al Pirineu aragonès des d'aquesta banda. En definitiva, un dels cims emblemàtics i a més molt bonic de fer, senzill, des de la zona que l'hem fet nosaltres, en un poble que es diu Cambrils, que està just aquí, no el de mar, sinó el de muntanya, i que hem fet doncs, avui amb l'Eric, què tal? I amb la Duna i en Bruix, ja una mica cansats tots després d'uns dies de ruta.